Sí, molt bon dia. Excuses pel retard. Eh? Sembla ser que hi ha hagut alguna descoordinació entre algun dels ponents. Encetem la tercera jornada del cicle Governs locals, quilòmetre zero. Interrogants i reptes sobre el futur del món local. Com vostès saben, aquest cicle tracta d'abordar l'impacte sobre els governs locals dels projectes de llei de reformes locals impulsats pel govern de l'Estat i pel de la Generalitat. El cicle és, ple de, és de plena actualitat i fins i tot diria que és una iniciativa d'urgència tenint en compte que la llei de reordenació dels governs locals del govern espanyol es preveu que trigarà pocs dies a ser aprovat pel Congrés de Diputats. Després de presentar el marc general de la qüestió a la primera jornada en què vam debatre els reptes i oportunitats suscitats per aquest panorama de reformes, a la segona vam voler presentar i conèixer la realitat i els debats que afecten el món local al conjunt d'Europa. Avui fem un pas més i entrem en una matèria sens dubte complexa i delicada, com és la dels instruments sorgits en l'àmbit públic local. L'impacte de les reformes anunciades sobre aquests ens genera inquietud i incertesa perquè les limitacions i imposicions previstes els afecten de ple i representen, de fet, una transformació radical. Si es fessin efectives les mesures incloses en el projecte de llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local elaborat pel govern espanyol, les empreses públiques, consorcis, fundacions i altres ens locals de característiques similars es veurien greument afectats i, a més, haurien de prendre decisions dràstiques sobre la seva naturalesa o continuïtat en molt poc temps. La jornada d'avui vol abordar aquesta situació que amb el criteri i la voluntat que guien tot el cicle. Hem convocat personalitats i experts del món local i del món acadèmic que ens permetran conèixer tots els caires del problema amb rigor i profunditat, amb objectiu de debatre i plantejar els elements claus que tenim sobre la taula. És prou coneguda l'opinió de la Diputació de Barcelona sobre el projecte de llei de govern local. Vam promoure un informe que el va analitzar el dictamen Roca i hem expressat el nostre criteri en que aquesta iniciativa legislativa vulnera i ataca greument el principi d'autonomia local i, de fet, manifesta una poc dissimulada voluntat de recentralitzar els serveis públics. No creiem que així es pugui millorar la prestació d'aquests serveis ni, sobretot, reduir-ne la despesa associada. Això no treu que estiguem d'acord que la proliferació d'ens instrumentals en el sector públic local, sorgits en un context polític, social i econòmic diferent de l'actual, planteja situacions i problemes que cal abordar tots els nivells de govern tenim l'exigència, en tot moment i no solament en la conjuntura d'una crisi financera, d'utilitzar els recursos públics de la manera més eficient per garantir una òptima prestació de serveis a la ciutadania. La demarcació de Barcelona, per la seva naturalesa, una gran densitat de població juntament amb una gran fragmentació municipal, la proximitat d'una àmplia regió metropolitana o un territori natural protegit de gran valor mediambiental, ha hagut de dotar-se d'eines de governació local i supralocal molt específiques. En aquest sentit, la Diputació de Barcelona ha liderat una xarxa de governs locals que en diverses etapes ha configurat un model de servei públic i de governació de proximitat considerablement eficaç, equitatiu i reequilibrador de desigualtats territorials. La nostra prioritat és la cooperació local. Treballem amb i pels ajuntaments i la resta d'ens locals, perquè la subsidiarietat i l'autonomia local són principis fonamentals de la nostra democràcia. Per això estem plenament disposats a considerar qualsevol proposta de millora que potenciï una manera de servir la ciutadania que ha demostrat el seu valor. No podem ni volem renunciar als principis sobre els quals hem construït el benestar i el progrés dels nostres pobles i ciutats, sobretot si l'alternativa que se'ns ofereix no és sinó una reconsideració del model de servei públic que vulnera principis bàsics. Els convido, doncs, a seguir atentament les sessions d'aquesta nova jornada del cicle Kilòmetre Zero, en la convicció que la fermesa en el compliment del nostre compromís envers la ciutadania és la millor garantia per seguir avançant. La nostra capacitat d'adaptació i resposta als reptes d'una etapa difícil és gran. El municipalisme català ha demostrat sempre una excepcional força i empenta per tirar endavant i empenya el país. I totes les dificultats, aquest cop no serà diferent. Moltes gràcies.